Acelera ara! Si no l'hagueren fet, seria com aquell. Si no l'hagueren asfaltat, seria com aquell. És que aquell mos ho ha acabat mig cotxe i l'aigua. Aquell mos entra l'aigua per la porta. Però jo per la fiesta no veig que entrarà, La fiesta, jo voy a pegar la porta entrar ahí i dic, ai mare, dic ara sí. Què, això El és... cotxe patinat de darrere. Jo dic, merda, veure que li dic que van blocar de davant. Dic, M'ho toca bussejar. La puta que m'ho atrás si no tinguem posto darrere per així. Això a la fiesta. Aneu a sentar, clar. Si du corrent no hi ha problema, el problema seria que duguera el corrent. Jo m'he vist que estava l'aigua avançada. Però per arrastrar el cotxe. I estos, els que veuen fotos, tampoc porten corrent. Per arrastrar el cotxe. Per arrastrar el cotxe de res darrere en l'aire, Javi. Sí? De res darrere quan t'han cruzat anaven en l'aire. Sí. No t'ha compatinat. Anaven a l'aire. No agarra, Hasta que no entra l'aigua dins del cotxe flota. Ai, què fa així? Cotxe. Sí, pues que ahora tret del podrell. Si entra per davant amb altre, ara fes el pare. Este lo entra per aquí. Va, entra per ahí. No, este no, este tiene que ser claro. Bueno, vea, per ahí s'haurà entrat per ahí en el cotxe i Estava apoyant. sí que era entrar. No, estava assomat amb un altre labor, mos ahí de rotllo de... Tio, estos trompenes. No pot ser, si això tenim l'aigua. Tu has fet empezar a patir jo, per allà quan em passarà ja? Què? I si mos banyava la trocola. Mira que si trenca la punta de tròcola l'han cagat. Quan ets entrat per aquí, pues també pillen d'aigua. Ens banya la trocola, la punta de la trocola que quedan moltes falles. Allò tira la cantera de Barceta. Potser tira la pedrera. La pedrera de Barceta. Pues sí que quiere más la coral. Això puja per aquí, pues també la 3GTC també són ganes de pujar, Sí, sí. Sí, l'altre dia que me diem... Què? També vas ara tu més alt? Què? També el vas tu ara més alt? Ara no. Hi ha hagut un tramo que l'any de posat i ara veges ara si vas més alt. Ara mateix. Què? Hi ha mateix tros de quan vinguin de Barceta per de copar. Pot ser. Toma, Jeroma. Una partida de goma. Ahí. No, este no és. Sí, però el camí que tu dius va per baix. Abans que vinguin per baix. Tinguem per baix, per allà. A veure, ara l'Aïtim, un altre dia ho fem al revés. Pues serà d'estar a la pista, que si vas més alt, el més sol. Però així s'ha de córrer. Ara no. Mira què dius tu? Que queda de pla. Vale, este es el camí que va... Este es el camí, yo ya sé tindré. Este es el camí que va a la caseta de Diego el de Senyera. La caseta de Diego el de Senyera és una d'estes, de así. També, estipa poc el cotxe. I el capatà però sin lastra, què? Això dic, no si s'han parat a descansar. Vale, ell té la caseta, és una d'estes, de así. Vale, i era una... No, no estarà. És que és esta. Perquè se l'havia fet... No, és la de dalt d'esta. Aquella de dalt. La de Diego. La blanca? Sí, és que la relatarà. Així venia jo per la Pasqua. 628-1. La conegueu? Què? Ahí, aquí. A Diego sí. No, no estarà. Toquem a la nova de Protecció Civil, que té la caseta així.